Ja des de fa molts anys, abans de la crisi, quan s'iniciava el procés de globalització, ja es deia i ja es demostrava empíricament que la clau del nou mil·lenni passava per la inversió en educació i capital humà. Per tal d'explorar, a veure, si el model, diguem-ne, el model educatiu que fins ara hem seguit és o no és vàlid per encarar els nous reptes, no?, i per continuar sent el motor del futur creixement econòmic i perquè continuï sent la garantia de la futura cohesió social. No? Crec que estem en general bastant d'acord que la millora de l'educació s'acabarà produint a nivell local, s'acabarà produint escola a escola. Contrasta o té un punt de dificultat amb el rol que puguin jugar els estats en aquest procés. L'Estat pot tenir la temptació de dir no, el currículum és cosa meva. No és que tingui la temptació, sinó que ho escriu amb lleis. S'ha demostrat a tot arreu és que totes les reformes educatives que es dissenyen des de dalt i si es tracten d'imposar a les escoles, als mestres, xoquen contra la roca. O són les inèrcies del professorat, de les escoles, els models de sempre, la resistència al canvi, de tal manera que al final s'acaba produint una mena d'híbrid, un híbrid pedagògic. I l'autèntic canvi que s'està coent, és el canvi creatiu, gent inquieta que fa ús de la seva llibertat, justament per repensar les institucions. Seguim atribuint recursos amb procediments que neguen el principi de l'autonomia de centre. Això és part d'aquesta roca. I dieu, ens convé un canvi d'actitud, un canvi d'actitud que pel que entenc que dieu és un canvi global, un canvi en la política, un canvi en els que fan les polítiques educatives, els policy makers, direm-ne, els que les han d'aplicar, que són els mestres, els que estan aprenent a fer de mestres a les universitats, per tant, aquest, i les famílies. Com el fem? Perquè sabem que en societat els canvis d'actitud és de les coses més difícils de fer. Com ho fem, això? Espanya és un dels països del món amb una taxa del 84% del professorat de l'ESO que mai ha visitat ni ha entrat en l'aula del company. El millor instrument pel canvi educatiu avui en dia és una goma d'esborrar. I és un bon eslògan, és a dir, ara mateix la millor eina és la goma d'esborrar si considerem que justament hem de tenir un model d'escola on l'error sigui font d'aprenentatge. I per tant, on puguem utilitzar la goma d'esborrar sense la por que ens suspendran. Perquè el que hem tingut fins ara és un model d'escola en el qual l'error queda penalitzat. La confiança. És que és fonamental. És que és fonamental. I jo crec que hi ha motius per fer confiança a la gent que és a les aules. Hi ha motius per fer confiança. Però aquí és on haurem d'ajudar-los també a esborrant coses i canviant, ajudant a canviar també tradicions que són del segle passat. El que hem de recuperar és un model de pedagogia i de currículum on l'aprenentatge sigui un desafiament, on hi hagi curiositat intel·lectual per descobrir les coses. Encara el sistema segueix assignant places en funció d'uns barems que no té pràcticament o molt poc a veure amb on ha de fer això, aquest que tu trasllades entre cometes o que es trasllada ell, on ha d'anar, què ha de fer allà, què s'espera d'ell, en quin context caurà. No, diu, vinga va, diu, què demanes? Doncs Segrià, Mollerús, no sé què, pom pom demanen i patapim i van. Hola, bon dia, vinia aquí, diu, sí, i què feu aquí? Bueno, farem el que no sé. És a dir, l'assignació dels mestres a les escoles també ha de canviar. Perquè, per altra banda, no estan formats o educats per educar o treballar en tots els contextos. I en aquest cas, fins i tot jo afegiria que haurien de cobrar més. És a dir, retribució variable en funció de la complexitat del context. Fem recerca amb les escoles. Sí, clar. Sobretot és que ha d'arribar a les escoles. És a dir, fem-les amb ells. No s'ha de quedar a la universitat. No. I que els propis resultats de la recerca educativa, diguem-ne, formin els polítics. L'autoestima del professorat és molt baixa.
es considera que está poc, es una profesión es poc prestigiada y consideran que es evidente que la sociedad doncs, delega en las escuelas y delega en los profesores todos sus problemas, ¿no? También tendremos mejor gent inicialmente si la profesión está más prestigiada, por tanto también tiene una cierta tendencia a anar-hi, escolti, ser mestre es muy importante, ser profesor es muy importante, ¿no? Y si eso es tradueix y socialmente se acepta, es más fácil que tengamos buena gente también, ¿no? On hi ha més talent al país, en termes generales, és a les escoles. Ens hem mal acostumat a Catalunya a tenir un infrafinançament. Recordeu que estem en el 2,8% del PIB en inversió educativa. 2,8% a nivell de Laos, Perú i Guatemala, sí. Quant d'aquest creixement en pressupost ha d'anar estrictament a polítiques socials de suport a la família i quan ha d'anar directament a l'escola. Perquè la motxilla o el currículum invisible que porta cadascú de casa seva és molt rellevant pel rendiment acadèmic. A vegades es diu, no, l'educació és la millor arma per lluitar contra les desigualtats. Però és que és el contrari, sobretot. És a dir, els resultats de l'escola estan en el 75% del pes, estan determinats per les desigualtats socials externes. El que hem de fer és invertir més en infància, lluitar o intentar erradicar la pobresa infantil, per tal que d'aquesta manera, aquesta inversió anticipativa i predistributiva facilita que després l'escola pugui treballar amb menor desigualtat social i, per tant, obtenir millors resultats.